El quilòmetre 7 i mig de la carretera de la Savina a la Mola serà tristament recordat com el punt en el qual es va produir l'accident que s'ha endut la vida del jove de 16 anys, resident a Formentera, Ivan Verdera Ferrer. Ivan era una persona molt popular i estimada a l'illa i així l'han volgut recordar aquest matí els seus amics, que han reaccionat improvisant un petit però emotiu homenatge al punt on es va produir l'accident. Y hemos decidido pues quedar en San Francisco en la floristería para comprar esto que veis aquí, el ramo, y una corona también para el entierro, para cuando sea, y hemos decidido hacer esto en su nombre porque era una persona excelente y era súper buen amigo. Pues en Iván era una persona molt bona, o sea, era un ángel, literalmente un ángel, no feia res, era la típica persona que tu li demanaves algo, t'ho donava, no, ninguna pega cap a ell. Els joves s'han volgut concentrar amb les seves motos a la Cruïlla i han anat a peu fins al punt on es va aturar el vehicle que va embestir el motorista. Les xarxes s'han omplert de missatges de condolença amb la família. El finat havia jugat a les categories inferiors de la Societat Deportiva Formentera i actualment militava en el juvenil de la UD Eivissa. En dues entitats han manifestat el seu dolor per la pèrdua, així com el grup esportiu Espalmador, amb qui havia participat com a apassionat ciclista. Pel que fa a les causes de l'accident, aquesta tarda han declarat el conductor del cotxe que presumptament el va atropellar i els testimonis per tal d'anar aclarint els fets. Tot i això, segons testimonis presencials, el motiu pareix estar bastant clar. Él venía de San Fernando hacia aquí y giró, puso el intermitente para girar a la izquierda y giró, y había un taxi detrás que iba a girar hacia aquí, el Blue Art, y había un coche que venía muy rápido y adelantó al taxi y iba a adelantar para seguir hacia adelante. Iván giró y a lo que giró pues chocaron. Aquest és un dels punts negres de la carretera de Formentera, especialment en temporada turística. Un fet que ha estat denunciat en nombroses ocasions pels responsables del Blue Bar, que han demanat incansablement que en aquesta zona es prohibissin els avançaments amb una línia contínua per tal d'evitar un accident com el d'ahir.